Han d'haver-hi tres elements centrals de treball per poder fer possible aquest objectiu. El primer, que és l'increment del verd. El segon, que és la millora de la infraestructura existent ja avui a la ciutat d'aquest verd. I la tercera, que és fer corresponsable també la ciutadania d'aquesta gestió i d'aquesta millora de l'espai verd. Per tant, com de forma conjunta anem incrementant. Certament és important distribuir el verd pel conjunt de la ciutat i aproximar el verd a tota la ciutadania. Per tant, aquests 7 metres quadrats per habitant són insuficients, per això també aquesta perspectiva a mig termini 2030 del compromís del clima d'incrementar com a mínim un. Els objectius d'entrada és l'execució d'aquestes 10 cobertes verdes, tant de bo siguin més, el foment i divulgació pedagògica. Per tant, cadascuna d'aquestes intervencions es farà un seguiment per part de l'Ajuntament per anar explicant, no?, tot el procés, com es segueix, com s'aconsegueix el projecte, com es construeix, sota quins criteris, i explicar els beneficis en cada cas que aquestes intervencions doncs, van tenir.